obvietat. Procura no caure massa en l'arròs. I te'n dic, no? Procura ser el màxim que aconseguis i de sol. Molt bé, i després passem ja cap a un altre llibre, que és Di. Sabeu que va guanyar un premi, i Barba. Continuo una mica aquest procés, no? De parlar de mi, diguem-ne. Però aquí també intento fer-ho d'una manera potser un pèl més indirecte, no tan pitjor, no? Sinó buscant també motius externs. Però, al fons, parlant de coses. Aquest era el primer poema. Parla una mica del que diguem del valor humà, el que tenim les hores a la cuina. I diu, tapem el buit de l'entorn, la paret blanca. L'omplim sempre de llibres i de quadres, de fotos de morts que ens criden i de rius a qui cridarem nosaltres. De mobles de colors que volem carnes, de gerros inflats del no res que respirem. Tapem l'entorn. Ens ocultem el buit que ens construeix. Ens fem la vida a mida de les pors i defugim el blanc de la barra. Un mirall impossible. El poema no hi ha ben bé un jo, hi ha uns nosaltres, diguem-ne, està parlant sobre una cosa en general.